Per la gent que no esteu familiaritzada amb la formació, aquesta és una jornada que s'emmarca en el postgrau de dinamització local agroecològica, que portem un equip coordinador de 6 persones, que estem totes per aquí, i que enguany hem començat la 4ª edició. I molt breument és una formació bàsicament adreçada a tècnics, tècniques d'administracions locals i també gent més o menys implicada en el que és el moviment agroecològic aquí a Catalunya, però també està adreçada a gent que ve de la resta de l'Estat. Llavors, en el marc d'aquest postgrau, solem organitzar 1, 2, 3 jornades PAC d'aquestes que es diuen de transferència tecnològica, que hem de fer una mica pirula perquè molta transferència, molta dimensió pràctica en termes de transferència tecnològica per a projectes productius no és tan evident, però crec que també plantegem debats que són molt interessants per l'àmbit agroecològic i per les petites experiències agroecològiques i de moment esperem això. Llavors, aquesta jornada també dona continuïtat a una que vam fer fa un any exactament, finals de març, si no recordo malament l'any passat, sobre agroecologia i economia social i solidària, amb una mica de voluntat d'establir aquest diàleg entre mirades crítiques a l'economia i a la construcció d'alternatives socioeconòmiques, i veure, discutir una mica aquests plantejaments teòrics, però discutir molt a nivell pràctic com a vegades convergències que semblen molt òbvies de valors de mirades, després no són tan òbvies, sobretot si es contrasten en la pràctica del que són el dia a dia dels projectes agroecològics. Llavors, en aquella jornada, una mica que vam voler adreçar a la situació d'autoexplotació que viuen la majoria d'experiències productives agroecològiques aquí a Arreu, però les experiències que vam convidar eren de Catalunya, si no recordo malament, i veure des de l'economia solidària quines eines, quins mecanismes es podia oferir per superar aquesta situació d'autoexplotació i de precarietat, però com molt en un enfocament que va ser al final com molt mercantil, de dir, vam discutir qüestions de una vessant social, temes d'inclusió, però més aviat mecanismes de finançament, vam parlar de qüestions d'escala, de salts d'escala, paper de diversos actors, i vam dir, aquesta vegada, continuant amb aquesta vocació d'establir diàleg amb aquestes altres mirades crítiques, hem una assignatura pendent que tenim al postgrau, de tot el que és incorporar la mirada feminista, i vam dir, igual podem donar continuïtat a aquesta primera jornada, seguir parlant de viabilitat socioeconòmica, però des de la mirada feminista, és a dir, interpretar aquesta viabilitat socioeconòmica en termes del que s'anomena sostenibilitat de la vida i remarcar tots aquells processos vitals i activitats que també contribueixen a reproduir materialment les nostres vides. Llavors, si veieu el títol, sempre plantegem agroecologia, economia feminista, tindrem unes ponències més teòriques, més conceptuals, que ens ajuden a marcar una mica els debats, i després tindrem una taula d'experiències perquè no entrarem en termes de metodologia feminista que podríem parlar, però el coneixement, l'economia feminista parteix molt del coneixement situat, de la praxi i d'aquest diàleg continu entre la teoria i la pràctica, i ens sembla molt encertat d'establir aquest diàleg no només en termes teòrics, conceptuals, sinó també tenir experiències de primera mà que ens expliquin com estan lidiant amb això, amb les tensions. O sigui, com viuen aquest eslògan del conflicte capital-vida que se'n parla tant, del que són els processos de reproducció de capital versus els processos de sosteniment de la vida, com ho aterrem a experiències concretes. Llavors, explicar-vos que la part teòrica va ser molt fàcil, entre cometes, d'identificar, de buscar qui ens en parlés, però a nivell d'experiència ha sigut bastant inductiu, tirant de xarxes, de dir, hosti, com fem això, perquè clar, no és tan obvi que els processos, a sobre de la feinada que tenen, s'hagin parat a fer aquesta reflexió. Segurament som molt conscients, en parlàvem d'Ilan, hi ha una presa de consciència que és molt òbvia, hi ha un nivell de diagnosi que ja hem de començar a superar i parlar de qüestions més pràctiques. I llavors s'ha donat la situació que de les 4 experiències que tenim a la taula,
Doncs hi ha 3 que estan emmarcades en el que és l'economia social i solidària. I hi ha una petita experiència ramadera que no té aquest empart estructural col·lectiu i segurament el que ens expliquin serà molt diferent. I llavors, anava a dir més coses que ja us explicaran les ponències del tema d'economia feminista, però dir també que potser haguéssim hagut de posar aquestes bones pràctiques en signes d'interrogació, perquè per tot el que ens explicaran segurament les experiències, que el que volem és no només veure com es pot operativitzar del que ens diu el marc teòric en construcció de l'economia feminista, sinó també problematitzar-ho i que no són receptes que siguin universals i molt menys, i per tornem abans al tema del coneixement situat, que no és molt contextual, molt específic d'un cas molt concret, del que totes podem aprendre però que no són necessàriament traslladables. També confessar que hem posat bones pràctiques per la qüestió que us deia de la transferència tecnològica i s'encabeix aquesta jornada i perquè ens compressin la proposta, però que la intenció no és que sortem aquí pensant que bé, això encaixa superbé i funcionarà de meravella, sinó plantejar preguntes i reptes. Llavors que hi haurà també les experiències que després ja l'Ari, que el model de la taula explicarà més per a les presentacions oficials, que al final també les experiències ens ofereixen com 2 nivells d'experiència d'anàlisi a nivell individual de les persones que participen d'un projecte i com estan intentant conciliar els temps vitals i mercantils de l'experiència amb una dimensió més de grup, més col·lectiva, de les experiències com estan més en el marc de l'economia solidària i que tenen potser ja ens compartiran els seus processos de reflexió, però que tot el tema de cures i treball reproductiu potser es tradueix més en suport mutu, en gestions de temps, de com es prenen decisions, de com es corresponsabilitzen en el grup, i són també nivells que d'entrada no ens havíem establert i que crec que també serà interessant. Llavors, abans que se m'oblidi, allà a fora, la gent que no us hàgiu apuntat i vulgueu un certificat, heu de signar, i també la Marta ha posat un petit qüestionari perquè reprenent el tema aquell del diàleg entre perspectives crítiques a l'economia i grups alternatives, fa una setmana o 2 a Can Balló va haver una jornada sobre l'economia global i resistències feministes, i el dia que es treballava articulant històries es va proposar de fer un treball més específic des del moviment feminista per ajudar a tirar el carro a articular el moviment agroecològic com a sobirania alimentària. Llavors hi ha un petit qüestionari que crec que pregunta si vens per la part de l'economia feminista o per la part de l'agroecologia, com per plantejar una mica les motivacions que tenim per estar aquí i que els servirà a la gent que estan organitzant aquesta trobada, aquesta continuïtat de la trobada, per tirar endavant. I ja sense més, us presento les 2 ponents, primeres ponents. Són 2 directores de càtedra. Tenim a la Sandret Kerra, que és la directora de la càtedra UNESCO de Dones, Desenvolupament i Cultures de la Universitat de Vic, i ella ens farà com un marc dels eixos teòrics bàsics del que és el que s'entén per economia feminista. I després tenim a la Marta Rivera, que és la directora de la càtedra d'Agroecologia i Sistemes Alimentaris per a la Transformació Social de la mateixa universitat, i ella ja començarà a passar una mica de la teoria a la pràctica, amb unes reflexions que porta del recorregut i a problematitzar una mica aquesta relació entre els 2 marcs. Les dues són, a su vez, les càtedres formen part d'un grup més gran de recerca que són les societats polítiques i comunitats inclusives, i de fet que té vocació de crear sinergies entre les 2 càtedres i al final entre aquests dos enfocaments. I crec que no és això res. Comença la Sandra. Toca una mica fer-vos una mena d'introducció al que entenem per l'economia feminista, i quins són els principis conceptuals amb els que estem treballant, també a la raó de ser que treballem des d'aquest marc, i després li passo la Marta perquè ens aterri també perquè ens parli d'aquest llibre, que és una cosa que ja portem un temps treballant plegades, amb altres companyes també en la Marina. Llavors sí, és que té unes quantes animacions. No, no, no.
Per començar, un breu recorregut, perquè són els principals axiomes del que són les principals mirades econòmiques amb les que s'ha treballat històricament i que expliquen la mirada econòmica amb la que s'explica el món, la mirada hegemònica amb la que s'explica el món, i aquí veiem un dels pares, un dels principals referents de l'economia neoclàssica, que en aquell moment ja era l'economia liberal, que és l'Adam Smith, i que amb aquesta cita que parla de que no és, diguem, la generositat o la benevolència o l'altruisme del carnisser, del cerveser o del forner per la qual sopem, sinó que com el cerveser, el forner i el taverner estan buscant el seu interès, gràcies a això aconseguim sopar, com que és un bon resum i a més molt gràfic de la noció de l'economia liberal, que és aquest homus econòmicus que mitjançant la cerca del seu propi interès aconsegueix que, el mercat aconsegueix mitjançant la satisfacció dels estats individuals s'aconsegueix una harmonia global a nivell de societat. I aquest és un axioma fonamental per entendre com ens expliquen l'economia els economistes hegemònics, diguem. El que no va explicar mai a Adam Smith és que qui cuinava el seu sopar, parlava del taverner, del cerveser, i no es preguntava ni qui cuinava el sopar del taverner, del cerveser i del forner, però tampoc el sopar del propi Adam Smith. A més, l'Adam Smith, la Catherine Marsal va escriure una biografia des d'una perspectiva feminista explicada que va ser un home que va viure amb la seva mare tota la vida i podem deduir al segle XVIII que era la seva mare qui li feia el sopar tota la vida, amb la qual cosa el primer punt de partida de l'economia liberal i després neoliberal, neoclàssica, satisfacció dels estats individuals i no tenir en compte quines són les relacions de no cerca de les estats egoistes individuals que condicionen i configuren la vida econòmica. Després, si avancem, tenim un altre referent de l'economia, en aquest cas una mirada heterodoxa, que és Karl Marx i que interlocuta i que critica Carl Smith en tota la seva obra pel poder que li dona l'autoregulació del mercat i l'acumulació de benefici. Una de les coses que ens diu, aniré ràpid per tampoc entretenim amb les cites, una de les coses que ens diu el marxisme, que ens diu Marx al Capital, però en moltes de les seves obres, és que el treball útil i social que configura el capitalisme i que té sentit per la configuració de la societat és el treball que genera valor de canvi, que genera benefici, que genera vàlua amb el mercat. I tot aquest treball que genera valor d'ús, que pot ser treball des de fer una cadira per utilitzar-la a casa o de fer la roba o de cuinar, per Marx aquest treball no és treball socialment útil. Amb la qual cosa, tota la seva anàlisi econòmica, sabem que Marx és un referent molt important històricament a nivell internacional, no només econòmic però també filosòficament parlant de com es mira el món, ell sí que nega la noció d'Adam Smith que no tot és harmonia basat en individus, sinó que reivindica la lluita de classes, reivindica la història generada a través del conflicte, però nega la importància d'aquest treball que genera valor d'ús i que només satisfà necessitats i no genera valor de canvi. Seguim, un altre referent que tenim d'una altra mirada heterodoxa de l'economia que és la neoclàssica. Un altre. És John Keynes. En els darrers anys hem sentit a parlar del keynesianisme i d'una possibilitat de tornar a un neokeynesianisme que, a diferència d'Adam Smith, no considera que el mercat ho ha de regular tot o que no s'autoregula tot ell sol. No parla de lluita de classes com el Karl Marx i diu que es poden fer coses per intervenir en l'economia per part de les institucions públiques. Quan es parlava del neokeynesianisme, per exemple, recordeu el famós Plan Zapatero, que era invertir diners públics per generar ocupació, que això al seu torn genera consum, que això fa que l'economia torni a arrencar. En els darrers anys hem sentit a parlar bastant. Aquí, això són com cites o informacions curioses, però aquí us poso un exemple de, malgrat la diferència o com es desmarca d'Adam Smith, que diu que el mercat no ho arreglarà tot. Aquí tenim les vegades que cita a un dels seus llibres,
no, mira, sí, ja el titular. Les vegades que cita la paraula dones, les vegades que cita treball reproductiu, les vegades que cita el treball domèstic, les vegades que cita la família, les vegades que cita la paraula homes, les vegades que cita la paraula diners i les vegades que cita la paraula capital. Amb un comptatge quantitatiu molt senzill també podem veure quina és la presència del treball femení, del treball reproductiu, del treball domèstic amb la teoria econòmica keynesiana, que és, diguem, de la que ha begut la socialdemocràcia. Llavors, fins i tot la mirada d'esquerres, sigui socialdemòcrata, més reformista o marxista, no ha estat capaç d'incorporar, diguem, o de preguntar-se qui feia el sopar d'Adam Smith, de Karl Marx i de John Keynes, d'acord? Seguim. Amb la darrera dècada de crisi, els titulars... Fins a baix. Els titulars que jo crec que hem parlat d'economia més del que havíem parlat mai, hem discutit d'economia, i els titulars o el debat entorn la crisi ha girat molt entorn conceptes com la prima de risc, com l'Euribor, com les rescats, com els mercats, els bons, el bandolent, la Sareb, la taxa d'ocupació, la taxa d'activitat, la taxa d'atur, diguem que els titulars i les grans idees marc que han condicionat o que han marcat el debat entorn la crisi han passat pel que entenem per economia productiva, diguem, i no hi ha hagut la pregunta de qui fa el sopar, o com afecta la crisi o com afecta l'economia a altres àmbits de la vida. I en aquest sentit, acaba baixa la tota, perquè això és més fàcil, si no et tornaré boja. Aquí com reivindicar aquesta divisió que s'estableix amb el naixement de la societat industrial entre l'àmbit de la reproducció i la producció, la família i les llars històricament havien estat unitats que eren tant reproductives com productives i els seus membres també participar en les diferents tasques de les dues esferes de manera molt menys diferenciada del que és en l'actualitat, però una de les dinàmiques que es genera amb el naixement del sistema capitalista és que genera una fricció que és fictícia, però que és fricció al cap i a la fi, que fa que la producció surti de la família, surti fins i tot de les comunitats, surti a les fàbriques o al món de l'economia productiva i la reproducció es queda a la llar. Al capitalisme no li interessa absorbir la reproducció, entre altres coses, perquè li surt més barat que sigui gratuïta i que quedi invisibilitzada. I no només es genera aquesta fricció que jo trobo que és fonamental per entendre la història del capitalisme des d'una perspectiva feminista, sinó que també es generen, evidentment, relacions jeràrquiques entre l'àmbit productiu i el reproductiu, i a més també es dona una sexualització dels dos àmbits. Hi ha una identificació de la reproducció amb les dones i de la producció amb els homes. Vaig separar així a nivell com molt general. Fes-la tu, aquesta té bastantes animacions. Llavors aquí, com a resum, tindríem com, en aquests anys de crisi, tindríem com la primera piràmide o el primer iceberg seria com l'economia venia funcionant a partir dels anys 70, on teníem les finances que van agafar molta importància a partir de tot el procés de desregularització de l'economia a partir de la crisi dels 70, a partir de la darrera gran crisi del capitalisme, i com les finances agafen una posició dominant per sobre de l'àmbit productiu, i aquí coneixem el món occidental per deslocalització del sector industrial, per tota una sèrie de dinàmiques, i tenim sempre la reproducció a la base d'aquest iceberg o d'aquesta piràmide, i en una concepció de l'economia en què és només les finances i la producció el que és veritablement economia, però la reproducció no hi entra, d'acord? Des d'una perspectiva més heterodoxa, i de fet jo crec, i és la gran crítica que jo crec que des del feminisme li fem a l'esquerra, entre moltes altres, és que quan s'ha fet una crítica des de l'esquerra, sigui la que sigui, a les mesures anticrisi, totes les respostes neoliberals a la crisi, bàsicament ha sigut per reivindicar la preeminència un altre cop del sector productiu per sobre del financer, perquè el financer és aquest sector que és fictici, que no existeix, que és psicològic i que tot el que ha generat l'especulació. Sí que s'ha reivindicat que tornés la importància de la producció, entre altres coses, però les crítiques que hi ha hagut a les polítiques neoliberals no han reivindicat que la reproducció es mogués i s'han limitat a reproduir aquesta concepció de l'economia que només comprèn els seus nivells superiors. I aquí el que fa l'economia feminista és
que fa un par de tirabuzones, no? Fa com un parell de salts, no? I de girs, i el que fa una és donar la volta a l'iceberg, donar la volta a la piràmide i reivindicar que la reproducció, l'àmbit de la reproducció, aquí podem entendre la reproducció de les persones, la reproducció social, la reproducció cultural, també la generació de benestar, la cura, aquí podríem debatre també de quina conceptualització fem de reproducció. Una ha de ser una prioritat fonamental de qualsevol sistema econòmic i de qualsevol política econòmica, amb la qual per això li donem la volta, diguem, a la piràmide i a l'iceberg per reivindicar la seva importància, i també reivindicar que quan parlem d'economia parlem de la reproducció també, i reivindicar aquesta mirada integrada al que és l'economia, cosa que sabem perfectament que l'economia hegemònica no ens... I només unes dades, us puc deixar les diàgrams, són més il·lustratives, però en aquest cas, com les enquestes que tenim, també en tenim poques, perquè poca generació de dades oficials ens diuen que les dones continuem assumint una part majoritària del treball no remunerat, del treball de reproducció a l'àmbit de la llar, amb la qual un dels problemes que té l'economia convencional és que està comptant tot amb diners, i quan tu comptes tot amb diners o amb intercanvis mercantils, hi ha coses que no estàs mirant, com per exemple què passa dintre de les llars, i una de les respostes que ha donat el feminisme en aquest sentit ha sigut comptar temps, comptar com utilitzar el temps per entendre treballs i tasques i fenòmens que va més enllà de lo mercantil. I això és només exemple de les diferències sexuals i de gènere entre diferents tasques en clau de treball reproductiu. I una altra cosa que també s'ha reivindicat des de l'economia feminista és el que s'ha parlat de comptes satèl·lits, que s'han fet molts estudis per calcular si el treball reproductiu fos considerat part del PIB de les economies dels països, quin percentatge constituiria d'aquest PIB, d'acord? Fer un exercici de comptar el que està passant, d'atorgar-li un valor monetari, que això és problemàtic, això és el debat, vull dir, què fem amb això, com ho comptem, no? Però en qualsevol cas, els comptes satèl·lits han sigut molt interessants i molt útils per visibilitzar. I aquí us he posat alguns exemples, però en el cas de l'estat espanyol, el 2010 es tractava d'un 41% del PIB de tot l'estat, a Suïssa el 2013 d'un 37%, i a França el 2010 també d'un 36%. Estem parlant de percentatges molt importants del PIB d'un país. Llavors, què fem amb això? No només per la importància política i material que té, sinó també perquè estem parlant de volums molt importants de treball i d'activitat econòmica potencial, econòmica en sentit ampli. També en aquest sentit reivindicar que, i això des del feminisme, tant des del moviment feminista com des de l'acadèmia, ho hem estat treballant bastant en els darrers anys, vam començar amb la crisi comptant els percentatges, les taxes d'atur masculí i femení, de desocupació, però jo crec que després hem estat fent un exercici teòric i conceptual que ha sigut com molt enriquidor, i aquí visibilitzar que aquesta resposta neoclàssica o neoliberal a la crisi, per entendre-la des d'una perspectiva feminista, no només s'ha de mirar aquests percentatges o aquests diferencials entre homes i dones, sinó visibilitzar i posar al centre de l'anàlisi que una part molt important de la resposta política a la crisi arriba en forma de retallades amb els processos de reproducció social. Siguin retallades amb serveis públics que les famílies acaben havent de compensar perquè l'Estat comença a eludir responsabilitat de part del que havia assumit, sigui per la pèrdua d'ingressos a les famílies que han de recórrer a una economia de retallades, com diu la Maya Pérez Orozco, com reinventar, tota una sèrie de coses que gran part de la retallada, gran part de la reestructuració neoliberal ve mitjançant l'atac a processos de reproducció social, l'educació, la sanitat, les pensions, els serveis socials. I ja per anar acabant, perquè jo crec que ja m'hi van tocant, doncs fent aquest recorregut, la idea era donar-vos unes pinzellades, i ara la Marta continua, però bàsicament un dels conceptes, la Marina parlava abans de la sostenibilitat de la vida, del conflicte capital-vida, i també que són conceptes que estem utilitzant molt els darrers anys del feminisme i també s'ha parlat bastant de vides dignes de ser viscudes, d'aquestes vides sostenibles. I una de les coses que des del nostre grup de recerca, que abans presentava la Marina, és que
treballem amb la noció de sostenibilitat des d'una perspectiva multidimensional, des d'una perspectiva, diguem, ecològica, no? I natural, com és obvi, però també des d'una perspectiva social, no? I partim de la premissa que els processos històrics i actuals de reproducció social no són socialment sostenibles. Estem cuidant malament, estem cuidant a costa del benestar d'altres persones perquè són dones migrades que cuiden sovint en unes condicions laborals, administratives, socials. Les dones que cuiden en el marc de la família estan rebent impactes en la seva salut, amb el seu benestar, amb els seus projectes vitals. Això repercuteix en bretxes salarials, en discriminacions de tot tipus, no? Llavors, si des del feminisme reivindiquem que volem posar la sostenibilitat de la vida en el centre, però també posar-lo a dalt d'aquesta piràmide invertida, no? Estem parlant de vides dignes de ser viscudes, no? Estem parlant de vides que no estan regides per la lògica d'acumulació de capital, sinó que estan regides per la generació de benestar. Pot semblar bastant de sentit comú, però quan ho diem públicament ens diuen naïf i ens diuen utòpics, no? Però és bastant com de calaix, no? El sistema econòmic i la lògica econòmica no garanteix el sosteniment de la vida ni el benestar col·lectiu, entre altres coses perquè el benestar col·lectiu no és el seu principi motor, el principi motor és un altre, i el benestar que genera pot ser efectes col·laterals o victòries que s'assoleixen amb aquest sistema, però no és el seu principi motor. I en aquest sentit, quan parlem de sostenibilitat de la vida, de vides dignes de ser viscudes, aquí jo crec que hi ha una aliança molt forta entre el feminisme, entre l'ecologisme, i aquí amb tot l'eix de l'ecofeminisme amb un protagonisme molt important. I aquí parlar d'una sostenibilitat des d'una perspectiva natural, no només de la naturalesa, sinó com les comunitats humanes ens hi relacionem, com estem relacionats amb el planeta, i aquí entren temes, evidentment, medioambientals, però també alimentaris, hi ha tot un seguit de temes que ja coneixeu, com ens cuidem, però com ens cuidem col·lectivament. Vam treballar aquests darrers anys amb una mesura de govern, hem ajudat a l'Ajuntament de Barcelona amb una mesura de govern que es diu democratització de la cura a la ciutat de Barcelona, vull dir, com generem ciutats més democràtiques que tenen aquesta cura està garantida, no només qualsevol cura, tant per la persona i les persones que la proveeixen com per les persones que la reben. També des d'una perspectiva comunitària, com estem cuidant o com ens estem relacionant, diguem, també amb la naturalesa, quines polítiques estem generant, quin paper té l'Estat a l'hora de generar aquestes vides sostenibles, aquestes vides dignes de ser viscudes, i quina producció amb el mercat capitalista i quina relació entre l'àmbit de la producció i l'àmbit de la reproducció amb aquest mercat capitalista o amb altres mercats que construïm o que ens inventem o que dissenyem o que somiem. I en aquest sentit, des del feminisme, des de l'economia feminista, estem parlant molt d'interdependència per negar aquest fals binomi entre autonomia i dependència, vull dir, reivindicar que tots i totes som interdependents perquè, de fet, ni el sopar de la Miss Smith es feia sol, ni la corbata de l'executiu es platja sola, ni els nens es recuperen sols, les criatures, quan agafen la grip. Llavors, reivindicar la interdependència no en moments puntuals de la vida, sinó que és una constant en les nostres vides, i acabar amb aquest binomi entre autonomia i dependència i vincular-la amb la noció d'ecodependència, tant de com ens relacionem entre nosaltres mateixos, però també com ens relacionem amb el món natural, com ens relacionem amb el planeta i com creem sostenibilitats en plural que contribueixen en aquestes vides dignes de ser viscudes. I ho deixo aquí. Gràcies. Aquí hay, yo realmente he pensado la presentación en plan cosas que a lo largo de mi vida en el ámbito de la agroecología y la soberanía alimentaria han ido surgiendo, y algunas de ellas incluso serán preguntas que quedan respondidas a medias porque en realidad en el ámbito académico hay un poco hecho en este sentido, Quizá la persona que yo conozco que más ha hecho en este sentido es una investigadora brasileña que se llama Miriam Nobre, que es parte del movimiento agroecológico de la Marcha Mundial de las Mujeres, y bueno, si queréis a lo mejor buscar algunas referencias o alguna bibliografía en este sentido, pues sí que os invitaría a leer alguna de los documentos que ella ha hecho. Entonces, un poco yo lo que había pensado era pensar en agroecología y feminismo desde la teoría y desde la práctica, Es decir, si nosotros hablamos de agroecología,
en teoría la agroecología es feminista, ¿no? Por lo que nos ha comentado Sandra, y entendiendo la agroecología como una manera de ver, de mirar el sistema alimentario, ¿no? Y de entender el sistema alimentario, en el que hay una serie de movimientos, una serie de prácticas, una ciencia agroecológica que confluye, ¿no? Para trabajar en el desarrollo de esa manera de ver y de percibir y de desarrollar ese sistema alimentario, un sistema alimentario alternativo al sistema alimentario del sistema capitalista industrializado, que es individualista, que se basa en la explotación, etc. Si nosotros tenemos, ¿no? esta visión de lo que es la agroecología, pues la agroecología obviamente revierte el proceso, ¿no? De producción hacia la reproducción. La agroecología pone en el centro de la vida, entonces la agroecología por definición es feminista. La agroecología nos vuelve a replantear, ¿no? Que la función de la agricultura es de alimentar a las personas, de proveernos de alimentos sanos y nutritivos, por tanto, poner el derecho a la alimentación en el centro, y poner el derecho a la alimentación en el centro implica poner el derecho a la vida en el centro, y por tanto, por definición, ya estamos dando pasos hacia entender que la agroecología, por definición, en teoría, es feminista, ¿no? La agroecología, además, que tiene tres dimensiones, ¿no? Tiene la dimensión técnico-productiva, que es la dimensión en finca, que es la dimensión más vinculada a la parte ecológica, pero tiene dos dimensiones más, una es la socioeconómica y otra es la política y cultural, ¿no? Y en estas dimensiones, un eje central es la justicia social. Hablar de justicia social es, de nuevo, poner en el centro la vida, y por tanto, por definición, de nuevo, en teoría, la agroecología es feminista, ¿no? Y de nuevo también, cuando miramos la dimensión técnico-productiva, ¿no? En el cual la agroecología se define como una forma de diseñar los sistemas alimentarios de forma ecológica, imitando los procesos desde la ecología, pues estamos hablando de entender como la ecodependencia, de entender la dimensión que tiene, ¿no? El mantener los ecosistemas sanos, y por tanto hablamos de nuevo de que la agroecología, de esa perspectiva, pone también la vida de los ecosistemas en el centro, y por tanto sería feminista, ¿no? Por tanto, desde una perspectiva puramente teórica de definición de lo que es la agroecología y de vincular conceptos de la economía feminista con lo que es la agroecología, podríamos pensar que la agroecología es feminista, ¿no? Nos permite además revertir el orden de las cosas, al igual que nos ha enseñado Sandra las pirámides, ¿no? En el que teníamos la economía neoliberal, una economía más socialdemócrata y la economía feminista, ¿no? La agroecología también revierte, ¿no? El orden de las cosas, ¿no? Y obviamente estamos trabajando por una viabilidad económica de las fincas agroecológicas, pero hay otra serie de elementos que son importantes cuando tenemos una finca agroecológica o cuando tenemos un sistema alimentario agroecológico, ¿no? Porque otro elemento que también hace que la agroecología sea feminista es que trabaja con ese sistema alimentario y que entiende perfectamente la interdependencia que hay entre todos los actores que forman el sistema alimentario. Es decir, entre las productoras, entre ellas, una productora sola es raro encontrarlo en el ámbito agroecológico, normalmente suelen trabajar de forma colectiva, entre las productoras y las consumidoras, ¿no? Normalmente nos encontramos muchos proyectos agroecológicos que trabajan como cooperativas de consumidoras, y por tanto hay una interdependencia claramente explicitada, ¿no? Y que forma parte también de los conceptos claves de lo que es la economía feminista, ¿no? Y también un concepto clave, ¿no? En el ámbito de la agroecología es el de la ecodependencia, ¿no? Que también lo es clave en la economía feminista, ¿no? Como he comentado antes. Ya simplemente la dimensión técnico-productiva, de entender que para que el sistema agroecológico pueda sobrevivir en el tiempo, tenemos que poner como punto de mira la sostenibilidad de nuestro propio ecosistema, la salud del ecosistema. Por tanto, el concepto de ecodependencia es central dentro de lo que es la agroecología, ¿no? Por tanto, estamos hablando de como conceptos claves en la economía feminista, que también son claves en la agroecología, ¿no? Otro elemento que yo creo que también es interesante, ¿no? Cuando hablamos de agroecología como movimiento, ¿no? Ya que la agroecología es una mirada, es una forma de entender los sistemas alimentarios en el que confluyen prácticas, confluyen movimientos, confluyen ciencias, ¿no? Confluyen como diferentes cosas. Pero en el ámbito de los movimientos, una reivindicación clara de los movimientos agroecológicos es la recuperación de los medios de producción de vida. O, dicho también desde una perspectiva feminista, la recuperación de los medios de reproducción de la vida. Porque claro, nos encontramos en el ámbito de la agroecología, la semilla es un elemento de producción, pero también es un medio de reproducción. Tiene esa doble visión, ¿no? Por tanto,
un elemento súper interesante, ¿no?, que ocurre en el ámbito de la agroecología, es que el ámbito de la producción y la reproducción realmente aquí de nuevo vuelven a confluir. Esa separación ficticia que hace la economía capitalista, en el ámbito de la agroecología se vuelven de nuevo a confluir, ¿no? El elemento tierra, por ejemplo, deja de ser únicamente un elemento productivo para ser un elemento reproductivo, porque entendemos que el suelo tiene que ser, es un elemento vivo del cual depende la propia salud de nuestro ecosistema. El suelo es el elemento central en el que se basa una gran parte de las técnicas y de las técnicas agroecológicas, ¿no? Mantener la vida del suelo. Las semillas, de nuevo, ¿no?, las semillas entendemos que no es un elemento meramente productivo que me considere, sino que es un elemento de reproducción del propio ecosistema, ¿no? Por tanto, de nuevo aquí a nivel conceptual tenemos como una serie de vinculaciones súper interesantes entre lo que es la parte productiva y reproductiva, en el que la agroecología lo que hace es confluir, ¿no? Y no se habla de medios de producción, pero también podemos hablar de medios de reproducción de la vida, ¿no? Entonces creo que es un tema ahí como para tirar del hilo, que es como bastante interesante, ¿no? Dicho esto, súper guay, genial, la agroecología es feminista, pero ¿qué pasa, no? O sea, ¿realmente la agroecología es feminista, no? Entonces ya como vamos a ver qué es lo que está ocurriendo, ¿no? Y ahí es donde yo un poco me planteaba esta segunda parte, ¿no?, ya más desde la mirada más práctica, en base a preguntas, ¿no? Es decir, nosotros nos podríamos preguntar, ¿la agroecología democratiza los cuidados y las actividades reproductivas? Y podemos trabajar igualmente desde la mirada del sistema alimentario, ¿no? Y yo voy a dar respuesta, luego los debates, ¿no?, pues molaría, ¿no?, y la mesa redonda también seguro que se hablan de estos temas, ¿no? Podemos decir que a medias, ¿no? O sea, por ejemplo, un elemento que sí que hemos trabajado más a nivel teórico, que son las redes de semillas. Las redes de semillas son súper interesantes porque las redes de semillas lo que hacen es coger un elemento que de forma tradicional había estado, o era una tarea vinculada, ¿no?, en esta división sexual del trabajo, vinculada a las mujeres, ¿no? Las mujeres en prácticamente todo el mundo son las encargadas o han sido las encargadas del mantenimiento, de la mejora de las semillas, etc. Las redes de semillas como una herramienta de resistencia a la privatización de las semillas con la agricultura industrial y capitalista, lo que hace es poner ese elemento en el centro y además lo democratiza. Es decir, ya no son solamente las mujeres las que se hacen cargo del mantenimiento de las semillas y del mantenimiento de la vida vinculada a la semilla, sino que se democratiza este elemento y son tanto hombres y mujeres en forma de red los que están, digamos, vinculados al mantenimiento y al cuidado de la semilla, ¿no? Es una forma muy clara de mostrar que sí hay una democratización de los cuidados, en este caso de las semillas, ¿no? Pero si nos vamos a nivel de finca o a nivel de una cooperativa de consumo, se reproducen los estereotipos de género. ¿Realmente los cuidados están democratizados en una finca agroecológica? Bueno, algunas seguramente sí, pero yo hablando un poco más en general, ¿no? O sea, realmente se democratizan estos cuidados y las actividades reproductivas, ¿no? Otra pregunta que creo que sería interesante responder para pensar en la práctica si la agroecología es o no feminista, es si se democratizan las tomas de decisiones. Y de nuevo podemos tomar tanto desde el ámbito del punto de vista productivo como desde el ámbito del punto de vista, desde el punto de vista de la producción como desde el consumo, ¿no? En una finca, ¿quién toma las decisiones, tanto económicas como del manejo en la propia finca? ¿En qué puntos, ¿no?, en qué partes y en qué momentos, ¿no?, se toman según qué decisiones? Son elementos que hay que trabajar y ver si realmente en la práctica la agroecología eso no es feminista. Muchas fincas agroecológicas son cosas que no están trabajadas. Pero, por ejemplo, otro elemento es en las cooperativas de consumo, no solamente en el propio funcionamiento de la cooperativa, ¿no?, quién toma las decisiones, las asambleas, cómo funcionan, etcétera, quién se visibiliza y quién no se visibiliza, sino también, por ejemplo, si en las cooperativas de consumo, en algunos modelos, todavía gran parte del poder en el sistema alimentario sigue estando en la parte consumidora. Es decir, qué tipo de decisiones en una planificación de una cooperativa de consumo, si realmente está democratizado tanto, o si el poder está balanceado entre los productores y las personas consumidoras, ¿no? Es decir, son elementos que hay que replantearse si queremos hablar, ¿no?, de la democratización en la toma de decisiones, y esa democratización en la toma de decisiones, una perspectiva feminista, implica pensar en una cooperativa de consumo, por ejemplo, la SAMAC, sabemos cómo funcionan las cooperativas de consumo que tenemos en Cataluña, que también sabemos que hay mucha diversidad y formas diferentes de cooperativas de consumo, ¿no?, que reflejan diferentes realidades, pero que en el ámbito de la agroecología podríamos pensar que son un modelo o un reflejo de lo que entendemos por agroecología aquí en Cataluña, ¿no? Otra
pregunta que nos podríamos hacer de si en la práctica la agroecología es o no feminista es si la agroecología garantiza a las personas productoras una vida digna de ser vivida, ¿no? Que es un concepto bastante básico en el feminismo, ¿no? En la economía feminista. Y aquí podemos pensar una parte importante de los proyectos agroecológicos para ser viables económicamente se basa en la autoexplotación de las personas productoras. O sea, no hay un concepto universal de que es una vida digna de ser vivida, porque es una cosa súper personal, pero hay como elementos claves, ¿no? O sea, la explotación laboral no garantiza una vida digna de ser vivida. Y una parte importante de proyectos agroecológicos en muchas partes del mundo, pues para poder garantizar su supervivencia están basados en la autoexplotación. Y por tanto, en este sentido, no son feministas, porque nos encontramos con que esas personas pues, no pueden desarrollarse en otras facetas de su vida, no pueden desarrollarlo, que estás todo el día en la finca trabajando y tal, pues no pueden desarrollar otras experiencias, otros proyectos vitales, ¿no? O el desarrollo de tú mismo como persona, ¿no? Luego hay como otra serie de elementos, ¿no? Por ejemplo, cómo se trabaja desde la agroecología con colectivos en riesgo de exclusión o en las propias cooperativas de consumo, ¿no? Y exclusión no tiene por qué ser simplemente económica, ¿no? Con un tema de precio. Exclusión también tiene que ver, por ejemplo, con momentos vitales como el tener de repente hijos y no poder dedicarle el tiempo a la cooperativa. Cómo se trabaja en una cooperativa de consumo, ¿no? El poder, digamos, incluir momentos vitales concretos o grupos sociales concretos de forma que realmente hagamos que la agroecología, entendiendo que las cooperativas de consumo son un elemento vital, un elemento importante, ¿no? en un modelo agroecológico, sean realmente feministas porque sean realmente inclusivas, ¿no? Se trabaja en algunas cooperativas, ¿no? Y se trabaja tiempo por trabajo, hay diferentes formas, ¿no? Pero son elementos que cuando uno piensa desde una perspectiva feminista en los sistemas alimentarios o agroecológicos, pues son temas que hay que tener en cuenta y que no están resueltos ni mucho menos en muchísimos sitios, ¿no? Y hay exclusión, como decía, por dinero, o sea, por temas de precio, hay exclusión por momentos vitales, también hay exclusión, por ejemplo, por temas de edad y conocimientos, ¿no? O sea, el depender de forma excesiva de las tecnologías de la información y la comunicación, pues hace que ciertos sectores de edad tampoco puedan ser partícipes y formar parte de un modelo agroecológico, ¿no? O de una cooperativa de consumo. O sea, son elementos como que hay que ir reflexionando y que si queremos que sea realmente feminista, pues hay que trabajarlo, ¿no? Y otro también elemento que creo que es importante pensar desde una perspectiva feminista en la práctica agroecológica es la resolución de conflictos y el manejo de las emociones, ¿no? O sea, si realmente desde los proyectos agroecológicos, o sea, desde el punto de vista del consumo, desde el punto de vista de la producción, está o no está resuelto todo el tema del manejo de conflictos y de las emociones, ¿no? Que sin esto, pues, podemos hablar mucho de retórica, pero luego en la práctica pues surgen temas que no se pueden resolver, ¿no? Y bueno, pues también querían, o sea, estas son como cosas que pensaba, ¿no? Que quería compartir y tal, pero no voy a dejarlo en que, bueno, me da mierda, ¿no? O sea, la agroecología es súper guay, es súper bonito, pero luego resulta que al final pues como que tiene como muchos flecos, ¿no? Pero sí que pienso que hay como una serie de condiciones o que a lo mejor coincidir, a lo mejor no coincidir, ¿no? Que creo que hacen que son como importantes para que realmente la agroecología pueda ser feminista, ¿no? Una de hecho viene de lo que comentaba un poco Marina, ¿no? Que viene de la última, de la sesión de la paz que hemos, ¿no? que organiza hace un año. Y es que realmente para que la agroecología sea feminista tiene que ser parte de un modelo de economía social y solidaria. O sea, obviamente la agroecología, participando de la vía capitalista, pues esto entra clarísimamente en un conflicto capital-vida, donde la vida, si tenemos claro que en la agroecología, desde el punto de vista teórico, ponemos en el centro la vida, cuando nos manejamos en un cauce capitalista para lo que es el manejo agroecológico, ¿no? Del sistema alimentario, pues el conflicto capital-vida se hace súper evidente y entonces no es posible. O sea, no es posible la agroecología que sea feminista en los días y las cauces clásicos, ¿no? Entonces, para que realmente sea feminista, bajo mi punto de vista tiene que formar parte de la economía social y solidaria, ¿no? Que plantea una serie de elementos de estrategia en la práctica
que permiten, por ejemplo, compartir riesgos, que permiten, bueno, pues una serie de puntos que son como muy evidentes, ¿no? Como unos principios básicos para poder avanzar hacia una visión más feminista, ¿no? La economía social y solidaria tampoco es feminista, o sea, ahí empieza a haber también, o sea, hay cada vez más diálogo entre la economía social y solidaria y la economía feminista, ¿no? Pero la economía social y solidaria también sabemos que no es feminista, tiene como elementos que tiene que también ir incluyendo, pero en cualquier caso, la agroecología como en teoría, ¿no? Esta primera parte que comentaba es feminista. Yo creo que también puede jugar un papel muy importante, muy interesante en ese diálogo entre la economía social y solidaria y la economía feminista, ¿no? Porque en la práctica requiere como meter una serie de debates que a lo mejor en otros sectores no son tan evidentes, ¿no? El hecho de que la agroecología ponga en el centro la vida ya nos lleva al debate hacia unos puntos que a lo mejor en otros sectores no tienen por qué ser tan así, ¿no? Por ejemplo, las cooperativas, ¿no? En el ámbito de la finanzas, no sé, que hay como elementos que la agroecología clarísimamente nos lleva el debate en la economía social y solidaria hacia elementos evidentemente feministas, ¿no? Y creo que puede jugar un papel ahí de bisagra, ¿no? Interesante para el diálogo entre ambos modelos, ¿no? Y otra condición que creo que es importante para que la agroecología sea feminista es claramente aumentar más todavía las interdependencias, ¿no? Es decir, incrementar las articulaciones, ¿no? Que la economía social y solidaria, o sea, el ser parte de la economía social y solidaria facilitaría, por ejemplo, esto, ¿no? Ayer que estaban en el tema este del incremento de escala, las cooperativas y tal, no sé qué, ¿no? O sea, un elemento clarísimo es el tema de la logística, ¿no? Donde sí ya estoy cagando. El tema este de las logísticas, ¿no? Sabemos que en el ámbito de la economía social y solidaria hay actores que están especializados en estos temas, que están especializados en temas de gobernanza, en temas que realmente podrían en la práctica ayudar a propuestas, a experiencias agroecológicas, a superar según qué problemáticas, que incrementando nuestra interdependencia nos permite, como decía, también reducir esas articulaciones, reducir riesgo, incrementar nuestros trabajos colectivos, pero también ceder horas, ¿no? Horas que, por ejemplo, si yo ahora en la logística tengo que tener no sé cuántas mil horas y obviamente estoy entrándome más horas en la autoexplotación, si yo puedo eso, entrar en una dinámica colectiva dentro del ámbito de la economía social y solidaria, ¿no? En articulaciones, incrementando interdependencias con otros colectivos, implica que voy a poder tener más tiempo para pensar en temas de conciliación, en temas de proyectos vitales completamente diferentes, etc., ¿no? O sea que realmente como que un poco el incremento de la interdependencia creo que sería como importante, ¿no? Colaboraciones puntuales, facilitan trabajar la corresponsabilidad, incrementar los trabajos colectivos y el tema de planificaciones conjuntas, ¿no? Entre productoras, bueno, en fin, ese tipo de cosas que son como formas de incrementar la interdependencia, ¿no? Sí, básicamente estas son las cosas que quería comentar. O sea, que son cosas como que para que realmente aquí podíamos escribir mucho, pero son ideas, ¿no? Para compartir y ya está.